Molt bon dia, diputades, diputats, senyores i senyors. Iniciem aquest ple ordinari i ho farem en primer lloc donant lectura del manifest institucional del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Ahir van ser molts que des dels nostres ajuntaments van poder també manifestar el nostre compromís en contra de la violència masclista i avui donarem la paraula a la vicepresidenta de l'àrea d'atenció a les persones perquè faci lectura d'aquest manifest. Senyora Budó, té la paraula. Moltes gràcies, presidenta. Molt bon dia a tots i a totes. Donaré lectura del manifest institucional del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones, amb data 25 de novembre. Avui, 25 de novembre, les administracions públiques i la societat civil tornem a trobar-nos per manifestar una vegada més el rebuig a la violència masclista i denunciar-ne les causes que l'originen amb la ferma voluntat de no detenir-nos fins a erradicar-la. En el compromís d'erradicar la violència masclista, totes les institucions públiques, molt especialment els ajuntaments catalans, de la mà de les entitats de dones i del moviment feminista, ens hem unit per dotar Catalunya d'un marc legal per construir una xarxa de recursos d'atenció i recuperació per a les dones i per als seus fills i filles, i per dissenyar protocols d'actuació que compten amb la participació de persones professionals d'àmbits diversos. Per la seva banda, la societat catalana augmenta dia a dia la seva sensibilitat i implicació davant les diferents manifestacions de la violència masclista. Això no obstant, la violència contra les dones és una realitat persistent i cruenta, tal com demostren les xifres de dones assassinades i les denúncies per violència masclista, i en concret per agressió sexual. L'amenaça de ser violentades és permanent i s'accentua entre les dones més joves, fet que posa de manifest la necessitat d'abordar àmpliament les causes i les conseqüències, els perquès i les complicitats a nivell individual i social. En aquest sentit, és del tot imprescindible denunciar la complicitat social i cultural dels missatges que fomenten el sexisme, de les imatges que tracten el cos de les dones com a objectes sexuals, de les narratives que emmascaren les agressions sexuals contra les dones i les fan responsables de l'agressió viscuda, de les actituds que promouen estereotips de gènere i rols patriarcals i de la banalització del masclisme. Les institucions i les organitzacions de la societat civil hem de ser un reflex fidel de l'alternativa que representem i del compromís que defensem per l'erradicació de la violència masclista. La nostra responsabilitat individual i col·lectiva passa per acceptar que no hi ha canvi social que no comenci per nosaltres mateixos i per entendre que la violència contra les dones és conseqüència d'un sistema social que porta inscrit en el seu ADN el masclisme com a ordre simbòlic per significar i interpretar la realitat. Tal com recull la llei catalana del dret de les dones a erradicar la violència masclista, el masclisme és el concepte que defineix les conductes del domini, control i abús de poder dels homes sobre les dones i que ha imposat un model de masculinitat que encara és valorat per una part de la societat com a superior. La violència masclista és l'expressió més greu i devastadora d'aquesta cultura que destrueix vides i impedeix el desenvolupament dels drets, la igualtat d'oportunitats i les llibertats de les dones. Consegüentment, la violència masclista només es pot erradicar si desautoritzem l'estructura ideològica patriarcal que legitima la desigualtat i la subordinació de les dones i organitza la vida a partir d'un principi de jerarquia que situa les dones com a ciutadanes de segona categoria. Per tant, és prioritari situar la prevenció d'aquesta violència com una política estratègica, més encara en aquest context de construcció de noves estructures i d'ideació d'un nou horitzó de possibilitats. Catalunya necessita un pla de prevenció a nivell nacional que reconegui la urgència d'establir pràctiques de deconstrucció del paradigma patriarcal i dels discursos masclistes. És per això que les institucions públiques, conjuntament amb la societat civil, hem de trobar les eines per desplegar la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, aprovada el passat mes de juliol,
perquè és amb el treball de construir una societat democràtica moderna que erradiqui el sistema patriarcal i androcèntric que aconseguirem fer front a la violència masclista. Aquest és el compromís que avui volem manifestar públicament les institucions catalanes amb la voluntat de sumar esforços i crear sinergies de treball cooperatiu que ens permetin construir conjuntament dinàmiques innovadores per erradicar definitivament la violència masclista que representa una greu vulneració dels drets humans i atempta contra la igualtat efectiva entre dones i homes. Barcelona, novembre 2015. Moltes gràcies. Constatem doncs, que tenim quòrum necessari per iniciar aquesta sessió plenària i, per tant, els demanaria, en primer lloc, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Diputats i diputades, alguna esmena a l'acte? Per part del president del grup de la CUP, té la paraula, senyor Duran. Gràcies, senyora presidenta. Com hem fet en les diferents comissions informatives i de seguiment, nosaltres el que demanaríem que a les actes de les sessions de ple apareguessin juntament amb els nom i cognoms dels diferents diputats i diputades, aparegués doncs, el partit o la coalició electoral a la qual pertanyem, perquè entenem que som electes i som aquí en tant que representants d'algú altre. Això d'una banda. I de l'altra, voldríem fer una esmena a la pàgina 98 de l'acte de la sessió anterior, en la qual nosaltres parlàvem de les targetes Gold Cards de la Fira de Barcelona i en un moment determinat apareix a l'acte les paraules surt encara, quan en realitat el que hauria de dir és surten cares. Gràcies. Prenen nota, entenc, des de secretaria per rectificar l'acte. Per tant, li agraïm aquesta observació. Doncs podem donar, entenc, amb aquesta esmena l'acte per aprovada i abans d'entrar en els punts de l'ordre del dia donaria la paraula a petició doncs, del diputat García Albiol per, entenc, acomiadar-se d'aquest plenari. Té la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors i senyores diputats. Certament és així. Avui li he manifestat, presidenta, que m'agradaria fer la intervenció abans de començar amb l'ordinari de l'ordre del dia per manifestar i agrair un sentiment de pertenència i un sentiment doncs, d'orgull d'haver estat durant bastants anys, una etapa bastant llarga de la meva vida política, diputat d'aquesta diputació. A tots ens arriba el moment en què tenim que abandonar una institució. En el meu cas, estem parlant de la Diputació de Barcelona, una institució a la que jo estimo, una institució que crec que fa una gran feina en favor dels homes i dones de la província de Barcelona i dels ajuntaments, i que si no existís la Diputació de Barcelona la tindríem que inventar. I per tant, en uns moments doncs, certament complicats, des d'un punt de vista econòmic, em sembla que el paper de la Diputació té més sentit que mai. També vull aprofitar aquesta última intervenció, aquesta despedida, per agrair primer als meus companys de grup, als diputats, doncs, la seva col·laboració, la seva confiança amb la meva persona. Agrair també doncs, als diferents presidents i especialment a vostè, ara senyora Conesa, que és la presidenta, la confiança dins de la discrepància, però el ser capaços de mantenir unes relacions institucionals que crec que són positives per la institució i que són positives per al conjunt de municipis de la província. I també, d'una manera molt, molt sentida, doncs, en els meus... les persones que han estat treballant en el meu gabinet durant tots aquests anys, que han estat col·laborant, alguns doncs, funcionaris, com és el cas de la Carmen o de la Maria, la Carmen, la meva secretària durant aquests anys, i la Maria també, a l'Emiliano, que és un personal també que porta molts anys amb aquesta casa, i també doncs, destacar a la secretària general, a la Petri, que amb nom propi,
però també vull que, o sigui, agrair-li a ella personalment, però que traslladi també com a representant de tots els treballadors la col·laboració, més enllà del paper que hem tocat jugar en la majoria dels casos a l'oposició i durant una etapa en el govern. Crec que tots, més enllà del nostre paper, del nostre posicionament, de la nostra ideologia, el que intentem amb aquesta diputació, com a mínim jo ho he intentat, és estar a l'alçada de les circumstàncies en benefici dels homes i dones de la província de Barcelona i dels municipis de les nostres comarques. Per tant, moltes gràcies a tots, molta sort i sobretot molt d'encert. Moltes gràcies, senyor García Albiol, i doncs també li desitgem molta sort i encert, evidentment, en la seva vida personal, absolutament, i des de la discrepància política, doncs, diríem que li desitgem que pugui fer un bon camí polític, però, evidentment, defensem doncs, el nostre posicionament. Però en qualsevol cas, li agraïm també que hagi pogut permetre mantenir aquesta relació institucional en aquesta casa, aquesta cordialitat i aquest to que doncs, ens permet continuar treballant, sobretot per garantir els serveis a la ciutadania. Per tant, moltes gràcies també pel servei que ha fet aquí al llarg d'aquests anys. Passem doncs al punt segon de l'ordre del dia i donaria o demanaria a secretaria si em poden donar lectura. Per mi, senyora presidenta, de l'àrea de presidència de la Secretaria General, punt número 2, dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de la modificació de la composició de les comissions informatives i de seguiment de territori i sostenibilitat, desenvolupament econòmic local i disseny de serveis generals i recursos humans, així com de la Comissió Especial de Comptes i actualització de la composició de les comissions informatives i de seguiment de la Corporació de Conformitat amb els escrits presentats pels grups d'Esquerra Republicana de Catalunya, del Grup Municipal i del Partit Popular. Gràcies. Si no hi ha cap comentari, ens donem per assabentats d'aquest punt. El punt tercer té la paraula. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de la modificació de la composició del grup polític del Partit Popular i del grup polític CUP Poble Actiu, així com de la Junta de Portaveus de la Diputació de Barcelona, d'acord amb els escrits en dos grups. Moltes gràcies. Ens donem doncs, també per assabentats d'aquest dictamen. Té la paraula per donar lectura del punt quart. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat del decret número 9.537-15 de 28 d'octubre sobre el nomenament de l'il·lustríssima senyora Rosa Fontaner i Vilà com a diputada adjunta de l'àrea de territori i sostenibilitat i modificació parcial del decret de presidència número 8749-2015 de 8 d'octubre sobre el nomenament i delegació de competències en favor de diputades i diputats adjunts d'àrees i per matèries. Moltes gràcies. Ens donem també per assabentats i en relació al punt cinquè té la paraula per donar-hi lectura també. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat del decret número 9.850-15 de 30 d'octubre sobre modificació parcial dels decrets número 74-72-15 de 29 de juliol i 75-82-15 de 31 d'agost referents a deixar sense efecte la dedicació parcial del 75% de l'institutíssima senyora Sònia Sierra Infante del grup polític de Ciutadans com a conseqüència de la presa de possessió del seu càrrec com a diputada del Parlament de Catalunya amb efectes el 26 d'octubre de 2015 així com del nomenament de l'institutíssim senyor Dionís Guiteres i Rubio com a diputat que exercirà el seu càrrec en dedicació exclusiva i el nomenament de l'il·lustríssima senyora Rosa Fontaner i Vilà, que exercirà el seu càrrec amb el caràcter de dedicació parcial al 51% pel seu nomenament de diputada adjunta a l'àrea de territori i sostenibilitat, així com modificar el règim de dedicació a l'il·lustríssim senyor Miquel Fons i Fuster, diputat delegat de Turisme, en el sentit que exerceix el seu càrrec amb caràcter de dedicació exclusiva, deixant sense efecte el seu càrrec amb dedicació parcial al 75%. Moltes gràcies. No hi ha cap grup que es manifesta en aquest punt. Ens donem doncs, per assabentats. Moltes gràcies. I el punt sisè. Té la paraula. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat del decret de presidència de 9 de novembre de 2015 sobre modificació parcial dels decrets número 74-72-15 de 29 de juliol, 75-82-15 de 31 d'agost i 98-50-15 de 30 d'octubre, referents d'una banda, ja sense efecte a la dedicació exclusiva de justícia en senyor Xavier García Albiol, modificar el règim de percepció de les indemnitzacions per assistència aprovades pel ple de Diputació en sessió extraordinària 29 de juliol de 2015 de justícia en senyor Manuel Reyes López i aprovar que exercirà el càrrec de diputat i com a president del grup del Partit Popular amb caràcter de dedicació exclusiva amb efectes del 5 de novembre de 2015. Tot això d'acord amb l'escrit del grup polític del Partit Popular de 5 de 11/2015. I d'altra banda, modificar la quantia econòmica del senyor Joaquim Jesús Duran i Redondo en el sentit que passi a percebre en concepte de sou la quantia fixada pel ple corporatiu pels presidents, presidentes de grup polític amb efectes del 9 de novembre de 2015. Gràcies. Tampoc hi ha cap qüestió. Doncs ens donem per assabentats i un cop doncs, donat compte d'aquests dictàmens d'organització interna, entrem en el punt setè,
que exposem el dictamen pel qual es proposa aprovar el Pla Xarxa de Governs Locals 2016-2019. Té la paraula des de secretaria. Sí, és el punt número 7. Dictamen pel qual es proposa aprovar el Pla de Xarxa de Governs Locals 2016-2019 i el seu protocol general. Grups que volen intervenir en aquest punt. Té la paraula la senyora Rovira, per part de la CUP. Sí, bé, bon dia a totes. Nosaltres en aquest punt volíem intervenir perquè no entenem com és que s'aprova el pla de la xarxa de governs locals abans d'aprovar el pla de mandat 2016-2019. També tenint present que el ple del mes vinent s'aprovarà el catàleg de serveis per a tota la legislatura, no entenem aquest ordre bàsicament perquè creiem que primer s'ha d'aprovar un pla de mandat i després amb els tres instruments que té la Diputació per poder desenvolupar aquest pla de mandat, no? Que són la xarxa de govern local, el catàleg de serveis i el crèdit local, doncs entenem que és a partir d'aquí que s'ha de desenvolupar, però que primer hi ha d'haver una estratègia clara i una explicació de quins objectius es volen assolir durant aquest mandat. Per tant, nosaltres aquí ens abstindríem tenint en compte que no creiem que sigui ni l'ordre correcte ni que tinguem el conjunt de la informació per poder valorar correctament si efectivament aquest pla de la xarxa de governs locals s'escau amb el pla de mandat que hi haurà. Gràcies. Per part del Partit Popular, no hi ha paraula. Algun altre grup? Per part de Ciutadans? No, la senyora Sierra. Per part d'Entesa, el senyor Funes. Sí, gràcies, presidenta. Una mica estàvem esperant si hi havia presentació per part de l'equip de govern del pla. En tot cas, ja es va parlar a la informativa, ja vam plantejar alguns comentaris. Podem entendre que de cara a ajudar a la concertació i per tant ajudar que els municipis al mes de gener puguin fer el màxim de feina i puguin concertar el màxim de coses, entenem que entri en aquest ple aquest plantejament, per tant aquesta proposta, però ens hagués agradat en tot cas haver pogut detallar una mica més alguna qüestió. Nosaltres ja ho vam plantejar en la comissió informativa, entenem que és una eina imprescindible pel món local, és una eina històrica d'aquesta corporació. En el camí ha anat canviant de nom, però al final és un instrument bàsic per la nostra organització municipal, almenys de la demarcació de Barcelona. Tots els ajuntaments hi comptem de cara al nostre pressupost i en molts casos ajuden a moltes inversions locals, però volíem fer tres comentaris ràpids. No? En el propi protocol, en el propi redactat del protocol, es parla d'un procés obert, d'un procés de participació, d'haver analitzat què ha passat. Per nosaltres ens hagués agradat que aquest previ de valorar quin és l'impacte de l'anterior xarxa, de quines són les opinions dels regidors i les regidores, dels alcaldes i les alcaldesses en relació a la xarxa, l'haguéssim pogut compartir una mica més i fins i tot en alguns casos ens consta que alguns alcaldes i alcaldesses importants de la demarcació de Barcelona no se'ls ha donat opinió ni l'han emès ni l'han transmès. No? Per tant, considerem que abans d'haver plantejat aquest protocol hagués estat important analitzar millor quin és l'impacte i avaluar millor quina és la seva utilització. Entenem que només estem aprovant el protocol i, per tant, com que hi ha el catàleg després, com que hi ha els plans de concertació, com que hi ha les meses de concertació, seran aquests espais on és important que ens posem d'acord. I, per tant, la nostra posició és que cal que en aquest desenvolupament d'aquests tres instruments arribem al màxim de consens, no només en aquesta casa, sinó amb el conjunt dels equips i dels regidors i regidores del territori i en general amb la població i amb la ciutadania per veure que aquells recursos que aporta la Diputació vagin adreçats al màxim d'aconseguir el màxim impacte possible. Per nosaltres el xarxa hauria de garantir, i estic d'acord amb la intervenció que acaba de fer la portaveu de la CUP Poble Actiu, hauria també de reflectir una voluntat d'intencions. Hauríem de saber quins són els criteris de l'equip de govern en tant al sistema de repartició, al sistema de distribució dels recursos de xarxa, com també el tipus de projectes que es volen finançar. Per nosaltres és una anècdota, si volen, però hi ha alguna certa preocupació en algunes coses que han anat modificant, és el que té segurament tenir una petita història de la Diputació al cap, per exemple, ha desaparegut en els anys dels criteris del xarxa els conceptes d'eficiència energètica. Nosaltres volem entendre que aquest govern no és insensible a les propostes d'estalvi energètic, però ha desaparegut en els criteris del xarxa. Per tant, com que només tenim el protocol i hi ha els altres instruments, ens agradaria creure que aquest govern
govern serà molt sensible als temes d'eficiència energètica i d'estalvi energètica, però a dia d'avui amb el document només el protocol és una de les coses que desapareix. Tampoc tenim massa clar aquesta distribució equitativa dels recursos com es farà i per tant ens preocupa que el que diu el protocol que es farà una distribució equitativa dels recursos i participem tots i totes per garantir aquesta distribució equitativa és amb molts més arguments que no només els que apareixen inicialment en el protocol. Després creiem que és important que el xarxa sobretot garantitzi, ja ho vaig dir a la comissió informativa, el que són les competències dels ajuntaments i que els ajuntaments puguem fer els serveis mínims i de qualitat, que tota la població de la demarcació de Barcelona pugui accedir a uns serveis mínims i aquests serveis mínims siguin de qualitat. Haver perdut la paraula qualitat en els xarxes, volem creure que és una qüestió només d'estratègia comunicativa. Però per nosaltres era important que la Diputació plantegés que el que hem de fer és municipis amb serveis públics de qualitat i per tant que es reforci al màxim els serveis públics. I la tercera consideració que volem fer té a veure amb que creiem que és important que la Diputació no perdi de vista que el xarxa sobretot és una eina inversora. Inversora, que ha d'ajudar els ajuntaments a poder fer inversió. Perquè també és important que els ajuntaments fem inversió, perquè també es genera activitat econòmica fent inversió i també es genera millora de qualitat de vida de la gent. Per tant, és important que sigui sobretot una eina d'això. I una última consideració que no té tanta importància, però a nosaltres també ens preocupa, que és el paper dels consells comarcals. Ja entenem que els consells comarcals han d'entrar a la xarxa. Ja ho han entrat sempre. No és una qüestió d'ara, sempre han pogut accedir a la xarxa. Ens preocupa que en l'escenari actual institucional del país, on els consells comarcals estan sent molt condicionats per la manca d'aportació de la Generalitat de Catalunya a moltes polítiques que tenen delegades, la Diputació de Barcelona vinguem ara al rescat una altra vegada, per enèsima vegada, dels consells comarcals, com ho vam fer dels ajuntaments, i per tant creiem que no calia tanta especificació en el propi protocol del paper específic dels consells comarcals. Creiem que en la definició inicial que hi havia ja n'era suficient i que anar a un redactat tipus la Diputació convidarà a adherir-se a aquest protocol, els municipis, entitats, ja n'hi havia prou. No calia un apartat específic de consells comarcals perquè llavors ens obre la finestreta de que sembla que ara la Diputació farem l'últim rescat local anant a salvar les vergonyes de la Generalitat als consells comarcals. I finalment creiem que és important deixar clar que el xarxa és per entitats municipals, per ajuntaments, no per entitats privades, ni per ONG, ni per ningú més. És un recurs, no queda escrit així, és un recurs específic pel món local. En definitiva, què és el que els estem plantejant? Entenem que és una primera passa, que després han d'anar a les meses, que després ha d'anar al catàleg, que després han d'anar als plans de concertació, voluntat de posar-nos d'acord, voluntat d'arribar a consens, no només en aquesta casa, sinó en el conjunt del territori, de com s'ha de desplegar aquest xarxa, però amb aquestes prevencions que els hi hem situat, que creiem que són raonables i que haurien de ser incorporades en el desplegament. Per tant, farem un vot afirmatiu, amb el benentès que l'equip de govern sabrà entendre quines són totes les nostres consideracions i els tindran en compte a l'hora de parlar. Moltes gràcies. Per part del grup socialista no hi ha paraula. Per part d'Esquerra té la paraula el senyor Fàbrega. En tot cas, primer de tot, manifestar l'agraïment per part del grup d'Esquerra de tots els professionals de la casa que han fet possible que novament la xarxa pugui tirar endavant. Els coordinadors, el coordinador general, els grups polítics que estem al govern. I per què manifesto això? Perquè és la primera ocasió que després de 5 mesos d'unes eleccions municipals hem sigut capaços amb lleugeresa, amb habilitat, de tirar endavant el programa de xarxa. I això el món local ho agraeix. Jo faria la pregunta al revés, no? Quina ciutat o poble de la demarcació no està d'acord en què es pugui avançar al ritme, al màxim possible, per poder tirar endavant una línia d'inversions i de suport del món local, i més en aquests moments? En uns moments en què el món local, malauradament, gairebé els únics recursos que té a nivell d'ajuts d'altres administracions, gairebé només és les diputacions, en aquest cas la Diputació de Barcelona. I aquesta és una realitat. Si voleu, podem vestir-ho com vulgueu, però aquesta és una clara realitat. I per tant, què et demanen molts ajuntaments? I nosaltres som una administració, aquí no som el Parlament de Catalunya, aquí som una diputació i un plenari que hem d'anar a suport de les expectatives i les necessitats del món local. No tenim altra feina que aquesta. I en això és el que ens hem de centrar.
I segurament no hi ha cap ajuntament que el que vulgui la nostra demarcació és que ho prorroguem un any. Un any, com va succeir en el mandat passat, pel que fos, però el mandat passat la xarxa va sortir, no el 2011, sinó que va sortir a finals del 2012. Per tant, primer de tot, felicitar que puguem avançar la xarxa i puguem donar resposta al món local de la nostra demarcació. Segona, tindre una xarxa que ens permeti flexibilitzar amb allò que necessita cada municipi de la demarcació és prou important. És obvi que sempre la xarxa ha estat una eina d'inversió, però que a banda de ser una eina d'inversió pugui ser també una eina per garantir els serveis bàsics d'un municipi, sobretot els serveis que moltes vegades ha de cobrir un municipi a nivell de necessitat social, amb un arsal que ve des de l'Estat com una imposició de control de l'activitat del món local, dient-nos que moltes competències no ens pertoquen desenvolupar-lo des del món local i, per tant, que no es podem fer. Per tant, si hi ha un ajuntament que vol garantir la continuïtat de la seva llar d'infants, del seu centre de dia, és bo que la xarxa sigui flexible perquè també pugui anar per aquesta finalitat. I amb això jo crec que ho estem aconseguint. Finalment, sobre el pla de mandat, jo crec que aquest govern hi estem treballant. I estem treballant des del mes de juliol que vam entrar en aquest govern. I al setembre, concretament, vam començar a fer les primeres reunions sobre el pla de mandat que presentarem. No es preocupin, que evidentment el pla de mandat serà presentat i que el pla de mandat, a més a més, es buscarà la col·laboració no només dels grups que estem al govern, sinó, evidentment, tots els grups hi podran participar-hi. I que hi ha objectius estratègics del pla de mandat que, de fet, ens hem avançat i que llavors en podem parlar en el pressupost. Per tant, i finalitzar, parlava el representant d'Entesa d'equitat, parlava d'aspectes d'eficiència energètica, d'estalvi. Jo crec que des de la matèria de medi ambient i des de l'àrea de territori, però també tots plegats, tenim clar que els aspectes d'eficiència energètica, d'estalvi, de canvi de cultura, del que anar cap a una economia més verda i de les energies renovables, precisament tots ho estem contemplant. Miri, només una cosa, la meva matèria, que és infraestructura viària, precisament en el pressupost d'enguany establim molts aspectes que tinguin com a finalitat el tema d'estalvi energètic i de potenciar que no fem les emissions que estem fent en aquests moments. I segurament, si ens parlés el diputat de matèria de medi ambient, ens parlaria de la quantitat de programes que tenen en aquest sentit i que es veuran reflectits en el pressupost, però que, evidentment, xarxa també és un bon instrument. Per tant, jo crec que donem-nos per satisfets que puguem tirar endavant, poder aprovar avui aquest pressupost, aquest programa en aquest plenari. Molt bé, moltes gràcies. Per part de Convergència, té la paraula el senyor. Gràcies, presidenta. Molt bon dia a tots i a totes. Molt breu per afegir alguna cosa i donar respostes. És evident que el programa xarxa i el que portem avui no està improvisat, sinó que ve d'una experiència i d'una tria de tot allò que els alcaldes, els regidors i regidores i els ajuntaments ens han anat proposant al llarg dels darrers anys. Per tant, està més que participat, és el resultat de la feina que han anat fent dia a dia els municipis i que són ells mateixos els que ens indiquen què és el que ha d'haver-hi en aquesta proposta del programa xarxa i, per tant, estem reflectint això, per tant, participació plena. Ho vaig dir l'altre dia a la comissió informativa, la nostra participació està composada sobretot per als alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores dels municipis que són els que realment estan elaborant el programa xarxa. Nosaltres li posem ordre i el publiquem. I en quant al pla de mandat, és evident que s'hi està treballant paral·lelament, que és evident que el programa xarxa, però després veurem el pressupost, ja contempla en part molt important el pla de mandat, perquè és absolutament imprescindible, i dir que no estigui publicat i presentat vol dir que no estigui molt avançat, amb la qual cosa podem treballar paral·lelament amb coses tan importants com el programa xarxa, que tenim la voluntat que surti a primer d'any, perquè el catàleg seria bastant ridícul que sortís el mes de maig quan els ajuntaments tenen necessitats a partir del mes de gener. Per tant, aquesta és la voluntat, i evidentment, en quant a eficiència energètica, la meva àrea s'està portant endavant en el programa urban, que són 30 milions d'euros destinats específicament, concretament, a municipis per a eficiència energètica. Per tant, diem-ne que si no està la paraula, està entès en molts dels punts que té el programa xarxa, però sobretot en moltes de les qüestions que portem a terme i endavant al govern. Gràcies. Moltes gràcies.
Jo, com a presidenta, els vull agrair la consideració de tots els grups en relació a la proposta de protocol que portem avui. Crec que totes les consideracions que han fet són oportunes, les recollim i, per tant, també en farem la reflexió. Sí que pot semblar un desencaix de calendari, però és veritat que la Casa està treballant amb diversos documents a la vegada, amb el pla de mandat, que nosaltres esperem poder-lo posar sobre la taula i compartir-lo amb els diferents grups polítics a partir de mitjans de desembre. I, per tant, tindríem l'objectiu de començar el 2016 amb els diferents instruments a punt, i per tant els diferents instruments que donin resposta al pla de mandat, però els instruments a punt. Aquests instruments per donar resposta al pla de mandat són el pressupost, que el portarem avui, són tenir el protocol aprovat per poder activar meses de concertació a partir de gener-febrer, i també tenir catàleg, que també podrem tenir a partir de gener-febrer, com altres programes extraordinaris. Per tant, nosaltres agafem el compromís i com a presidenta agafo el compromís de seure amb les diferents formacions polítiques des de l'equip de govern perquè aquestes consideracions que vostès han fet avui puguin també ser aclarides i sobretot puguin ser recollides millor si és que no s'han vist en aquest protocol general que té precisament aquesta intenció de prioritzar l'autonomia local, de possibilitar també un reequilibri del territori, un repartiment equitatiu dels recursos i sobretot prioritzar la inversió en serveis de qualitat per a la ciutadania. Per tant, els agraeixo les consideracions. Passem a la votació. Vots a favor. Abstencions. Doncs entenem que amb les abstencions de la CUP i Ciutadans s'aprova aquest protocol general de xarxa. Moltes gràcies. Passem al punt 8è. Pot donar lectura des de secretaria. El servei de programació, punt número 8. Dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de crèdit 19-2015, el pressupost general de la Diputació de Barcelona per l'exercici d'enguany, així com aprovar l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions 2015 i el Pla d'Inversió d'aquest mateix any, i donar-se per assabentat de l'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària en compliment d'allò que disposa l'article 16, apartat 2, del Real Decret 1463-2007, de 2 de novembre, i d'acord amb el Pla Econòmico-Financer de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Grups que també demanen la paraula. Senyor Duran, per part de la CUP, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Si ens permeten, això és com el dia de la marmota, perquè tornem i tornem i tornem sense aturador. Modificacions de crèdit, després en parlarem del pressupost, modificacions de crèdit contínues cada mes, que d'alguna manera nosaltres entenem que desvirtuen l'esperit inicial del pressupost vigent. Observem igualment que el representant del govern, en aquest cas el diputat president de la Comissió de Disseny i Recursos Humans, afirmava el mes passat, quan nosaltres fèiem les nostres consideracions, que aquella, la modificació de crèdit del mes passat, seria l'última modificació de crèdit de l'any 2015, i ara veiem que no, en aquest cas, una nova modificació de crèdit, en aquest cas d'1.840.000 euros, i nosaltres, com ja vam fer el mes passat i fa dos mesos, doncs vam dir que no donarem recolzament a cap modificació de crèdit que implícitament afecta al pla de subvencions de la Diputació de Barcelona. Vostès saben que el senyor Jordi Pujol va confessar les seves malifetes o part de les seves malifetes el 23 de juliol de 2014 i, clar, veiem que el pressupost 2015 es va aprovar el 20 de novembre de l'any 2014, és a dir, ara fa un any. Avui considerarem el pressupost de l'any 2016 i ara fa un any, mesos més tard de la confessió del senyor Jordi Pujol, vostès aproven un pressupost que porta implícit un pla de subvencions on apareix una subvenció al Centre d'Estudis Jordi Pujol per valor de 70.000 euros. Nosaltres, en tant aquesta partida hi consti, hagi estat executada o no i consti en el pla de subvencions, nosaltres no donarem recolzament a cap mena de modificació de crèdit del pressupost. Enteníem que si
encara que violessin l'afirmació feta el mes passat de que no hi hauria modificacions de crèdit, entenem que aquesta, la d'avui, aquesta modificació de crèdit, era una oportunitat d'or doncs, per treure aquest execrable nom doncs, del pla de subvencions de la Diputació. Igualment, continuen havent-hi en aquest pla de subvencions els 100.000 euros en referència a l'Observatori del Turó de l'Home pel Servei Meteorològic de Catalunya, que curiosament doncs, sembla estar comandat pel fill del senyor Jordi Pujol, en aquest cas el senyor Oriol Pujol Ferrusola. Sabem que la Diputació doncs, ja ha manifestat que aquest projecte no es tiraria endavant i entenem que una vegada més doncs, perden una altra oportunitat per treure aquesta partida. Gràcies. Gràcies, senyor Duran. Senyor Funes, té la paraula. No, jo, presidenta, si el diputat d'Hisenda anava a explicar la modificació de crèdit, quasi que agrairia que intervingués ell primer, perquè ja no sé què estem votant. Dic perquè la modificació de crèdit que jo tinc davant parla de tres coses concretes. Exactament. Bé, per tant, senyor García Cañizares, no, en tot cas, la meva intervenció havia d'anar per aquí, és que tot el que està dient el representant de la CUP no té res a veure amb la modificació de crèdit. En tot cas, forma part d'un document que avui s'acaba perquè aprovem un nou pressupost i que, per tant, aquelles partides que no s'han gastat és que no estan utilitzades i que, per tant, no cal fer cap modificació del nom de la partida. Però, en tot cas, no seria el moment i ja que tinc la paraula, respondre a les al·legacions que fa directament el que jo vaig dir. Li asseguro avui que sí que és la darrera modificació de crèdit perquè d'aquí uns minuts aprovarem el pressupost nou, per tant és la darrera. Però diu una cosa que crec que, i la diré també segurament, en la intervenció de l'aprovació del pressupost. El pressupost no és una eina estàtica, és una eina absolutament viva i malament aniríem si no poguéssim fer variacions al llarg de l'exercici que tenen a veure amb les demandes o amb les necessitats que tenen els municipis o que té pròpiament la casa, la Diputació. Només faltaria que no pogués ser. Al contrari, no es pot preveure tot el que es pot passar durant tot un exercici amb un pressupost inamovible. Contínuament haurem de fer variacions, per això existeix aquesta figura de modificació de crèdit, perquè encara que cada mes fem una modificació de crèdit, sempre estarà justificat si és per resoldre problemes que es produeixen o per donar servei als ciutadans. Per tant, en tot cas, rectifico i evidentment afirmo que vagi que seria la darrera, rectifico, no violo res rectificant i el que segueixo dient i afirmant és que malament aniríem si no féssim modificacions de crèdit. Gràcies, senyor García Cañizares. Senyor Funes, té la paraula. Interpreto que estem votant una modificació de crèdit que el que fa és pagar ajudar a pagar la paga extra als treballadors de la xarxa. Per tant, estem d'acord. I interpreto que estem pagant una modificació de crèdit que el que fa és posar recursos per ajudar els municipis afectats per problemes meteorològics de les darreres setmanes. Per tant, també hi estem d'acord. Moltes gràcies. No sé si hi ha més intervencions. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies per al·lusions. Efectivament, senyor García Cañizares, rectificar és de savis. Què és el que anem a votar avui? Acords. Punt número 1, aprovar la modificació de crèdit per valor de 1.841.000 euros. Acord segon, aprovar l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions 2015 que figura dins de l'annex quart del pressupost corporatiu i del Pla d'Inversions 2015 inclòs dins de l'informe econòmic financer del mateix pressupost, amb el detall que recull l'annex 2 i 3 respectivament, que es considerarà part integrant d'aquest acord a tots els efectes. Per tant, aprovem, si és que s'escau, la modificació de crèdit, però amb aquesta modificació de crèdit aprovem l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions on apareixen les partides a les quals ens hem referit anteriorment. Gràcies. Gràcies. Sí, sí, que és evident que s'actualitza, per tant s'aproven unes partides que nosaltres considerem que són necessàries i per tant s'actualitza el pla de subvencions. És tan senzill com dir que vostès no hi estan a favor i no hi ha cap problema.
però no té res a veure amb el tema del expresident de la Generalitat, senyor Jordi Pujol. Res a veure, senyor Duran. Per tant, nosaltres, escolti, vostè tregui aquest tema les vegades que vulgui, no ens incomoda, però li haig de dir també que nosaltres som responsables del que realment hem executat i no hem executat, i per tant aquesta és una qüestió que per nosaltres queda absolutament tancada. Gràcies. Entenc que no hi ha més intervencions. Passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor. Gràcies. Abstencions. Vots en contra. Vot en contra de la CUP. Doncs queda aprovada aquesta modificació. Passem al punt 9, que és el pressupost. No sé si el senyor García Cañizares vol fer una explicació breu, prèvia, abans del posicionament dels diferents grups. Li agrairíem. Moltes gràcies. Sí, gràcies, presidenta. En tot cas, llegit el punt d'aprovació del pressupost, fer una intervenció breu, perquè crec que el que és important és el document que està a l'abast de tots els diputats i diputades. Per tant, a partir d'aquest document que han pogut revisar i que poden seguir revisant els propers dies fins a l'aprovació definitiva, faré una breu intervenció per posar ordre a alguns números i una mica per explicar l'esperit del que són aquesta proposta de pressupost. Inicialment ha estat un pressupost que s'ha fet amb un govern nou que acabava d'arribar i que, per tant, s'incorporava a àrees noves i, per tant, feia propostes noves. Per tant, hem anat treballant a partir dels que dèiem i per la premura en moltes ocasions de les propostes que venien de les àrees hem hagut d'anar variant propostes que inicialment eren d'una altra manera. Amb aquesta feina, qui ha participat d'una manera molt rellevant són els treballadors i les treballadores de totes les àrees i especialment els que formen i estan a l'àrea d'Hisenda i Recursos Humans. Per tant, i abans de seguir amb la intervenció, agrair la feina amb el rigor i amb la disponibilitat que han tingut tots els treballadors i treballadores d'aquestes, de totes les àrees i especialment de l'àrea d'Hisenda i Recursos Humans. Ho deia abans, presentem un pressupost que és una eina viva, ho repetiré sempre, que pot tindre variacions al llarg de l'exercici i això crec que és bo. Sobretot, i en aquest cas, pel que deia abans, som un govern que comença a governar el mandat, li queden prop de 4 anys de govern i, per tant, tot allò que durant l'exercici pugui variar s'incorporarà com a modificació de crèdit sense cap tipus de problema i per adequar-lo al que demanin els municipis, per tant, al que demanin els ciutadans i al que porti i marqui aquesta feina que estem fent paral·lelament, que és el pla de mandat que es presentarà les properes setmanes, però que ja té un gruix important i que, per tant, trobarem en el pressupost ja una part molt important d'aquest pla de mandat incorporat. Però insisteixo que, si durant l'exercici cal fer variacions per adequar-ho, el pressupost està obert a que sigui possible. Estem parlant d'un pressupost de 896.250.000 euros. Per tant, un pressupost que té un increment respecte del de l'any 2015. Estem parlant d'uns 26,3 milions aproximadament d'increment. Aquest és el pressupost de la Diputació. Els organismes autònoms, que vol dir l'organisme de gestió tributària, l'Institut del Teatre, Patronat d'Apostes i la Casa de la Caritat, estan a prop dels 200 milions d'euros i la Xal, que s'acosta als 20 milions d'euros. Aquestes són les tres propostes econòmiques que portem avui a l'aprovació. Deia, per tant, que aquesta és la quantitat. Els ingressos venen sobretot per la participació de la Diputació en els ingressos de l'Estat. Aquest any ha crescut. Sembla que la previsió que es té del tancament del 2014 és de 40 milions d'euros. Per tant, podem incorporar-ho fent els descomptes que corresponguin de les bestretes d'altres anys, del 2008 i 2009. I el que es pugui comptabilitzar els propers dies. Aquests són els ingressos superiors. A banda d'això, els ingressos venen per a la participació en altres tributs, les taxes i els preus públics propis de la Diputació i la participació en les travesses esportives. I
el recurs del crèdit que en aquest pressupost es contempla amb una quantitat de 58,7 milions d'euros. Podem recórrer perfectament el crèdit justament perquè vostès saben que la situació econòmica i financera de la Diputació està molt sanejada i, per tant, el nivell d'endeutament ens permet demanar aquesta quantitat amb tranquil·litat, quantitat que destinarem a inversions, especialment als municipis durant aquest any. Per tant, a partir d'aquests ingressos que venen per aquestes vies que els he comentat, parlem de les despeses, que segurament és la part més important de la gestió d'aquests ingressos que són d'aquesta quantia. Per tant, les despeses són de la mateixa quantia, només faltaria, el pressupost està absolutament equilibrat i podríem fer un petit repàs per als diversos capítols del pressupost per situar els diputats i diputades amb com està distribuït. El capítol primer té un increment del 2,4, tinguem en compte que aquí es tenen en compte l'augment de l'1% de les retribucions als treballadors i treballadores de la casa i el 50% de la paga extra del 2012 que s'abonarà al llarg d'aquest exercici d'acord amb la normativa que ha aprovat l'Estat. En quant al capítol segon, que són les despeses corrents, ascendeixen a uns 89,6 milions d'euros i aquests es destinen a garantir el funcionament intern de la corporació, per una banda, i per altra, molt important, a tota l'acció municipalista de suport a les entitats locals. Això està repartit entre polítiques socials, d'assistència a governs locals, serveis culturals, formació, suport a les tecnologies de la informació, eficiència energètica. Tot això veurem que aquest capítol té unes partides destinades específicament o sobretot al suport als municipis. I una altra part important d'aquesta partida que va justament a la conservació i manteniment de la xarxa viària provincial, que com saben és força important en aquesta corporació. El que fa referència als capítols 4 i 7 representen aproximadament el 47,7% de les despeses no financeres del pressupost. Veiem que el capítol 4 s'ha incrementat amb un 16,2% aproximadament respecte al 2015 i que això significa que les entitats locals rebran més diners enguany que l'any anterior. Crec que aquesta és una nota que cal donar en el sentit de la responsabilitat del nou govern d'incrementar cada vegada més les aportacions als governs locals perquè puguin desenvolupar les seves polítiques cada un dels governs de les corporacions. Aquí veurem partides molt específiques i molt concretes, com els 30 milions de foment a l'ocupació local. És una partida que ja s'havia tingut en altres pressupostos i que es consolida en aquest definitivament amb la voluntat d'ajudar les corporacions locals a que fomentin la política d'ocupació als municipis. Ja es té una experiència i crec que en aquest sentit val la pena mantenir-ho. És veritat justament que en aquesta partida hem tingut l'aportació d'alguns grups que no estan al govern i que van demanar al seu moment que pogués ser una mica superior o alguna mica superior del que inicialment havien previst. Per tant, agrair també als grups que no són de govern totes les seves aportacions que, en el cas del Partit dels Socialistes, s'han incorporat en gran mesura al pressupost de la corporació. Aquí també trobarem una partida nova que la valorem en 15 milions d'euros. És un programa complementari que pretén, ja es buscarà de quina manera s'acaba fent realitat, que el que pretén és donar suport econòmic als serveis socials municipals, de lluitar contra la pobresa, contra tot tipus de pobresa al territori i, en definitiva, està destinada específicament a programes de serveis socials dels municipis. És una partida de 15 milions d'euros que hem incorporat de nou en aquest pressupost. També trobarem partides importants com els 11 milions d'euros de suport econòmic als serveis municipals, als serveis socials municipals, o el suport a les escoles bressol públiques amb una partida de 13,5 milions d'euros. En quant al capítol 7è,
conté una dotació important de prop de 100 milions d'euros. En aquest capítol justament és on està incorporat el pla de xarxa de governs locals, que en parlàvem abans i que després especificarem una mica més. Això vol dir les meses de concertació repartides entre la primera anualitat d'aquest mandat i, evidentment, en el pressupost el que reflectim també és el tancament de la xarxa del mandat passat, que encara doncs, hi ha parts i aportacions pendents que com a corporació hem de reflectir en el pressupost. En aquest programa podríem, en aquest partida podríem destacar també el programa de crèdit local, ja conegut, amb 13 milions d'euros aproximadament, una actuació en el tractament d'aigües de 6 milions i mig, això són tractament d'aigües residuals, per tant, depuradores, una quantitat de 3 milions d'euros en camins, partida que possiblement a mitjans o finals de mandat, o quan estiguem de mandat no d'exercici, quan tinguem ja i sapiguem quins són els recursos que es queden de romanent de tesoreria, podrem ampliar amb la voluntat doncs, de fer inversions sostenibles, dependrà de les necessitats que ens plantegin els municipis. Una altra partida important, que els deia abans, de ciutats intel·ligents, amb 2,6 milions d'euros. Aquí hi ha una aportació important al programa Urban que els comentava abans a l'altra intervenció, amb voluntat doncs, d'eficiència energètica, en aquest cas amb una prova pilot de 6 municipis, que el que faran és doncs, buscar sistemes d'eficiència energètica i el que estalvin es dedicarà directament a serveis socials, tal com diu el programa Urban. Una altra quantitat que trobaran que és nova, de 5 milions i mig, que és el projecte museogràfic del Museu Marítim, que és doncs, un compromís de la Diputació amb aquest museu des de fa temps, aquest any es portarà a terme, i una altra partida que és nova, que és proposta del nou govern, que és el camí de l'Eix de Llobregat, que té una partida d'un milió i mig i que es tracta doncs, de donar més qualitat al que és la Ribera del Llobregat. Per tant, aquí doncs, acabaríem el capítol 7è, vaig al 6è, intento acabar i anar de pressa. En aquest capítol té un global d'un 7,5% de les despeses no financeres, per tant, uns 52 milions d'euros, i la majoria d'aquest capítol va destinat a carreteres, 13 milions i mig per cobrir el conveni que tenim amb la Generalitat i 9,2 per al manteniment propi de la xarxa de carreteres, a banda de 2 milions i mig que incorporem també de nou a proposta de l'àrea de crear uns camins de vianants i de ciclistes associats a les carreteres de la xarxa de carreteres de la Diputació. És una partida de 2 milions d'euros, la prevista en aquest exercici, que segurament en el pla de mandat veurem que es va allargant al llarg del temps. I una altra partida també de nova aparició, de 2 milions i mig, que el que pretén és millorar els trams urbans de les carreteres als municipis per on passen les carreteres de la xarxa de la Diputació. I, evidentment, una partida important a la xarxa de biblioteques per millorar les inversions de 5.200.000 euros, els parcs naturals de 2 milions i mig i l'equipament informàtic amb voluntat de ser cada dia més eficients a la pròpia casa de 4.400.000 euros. I per acabar, el capítol 3è, que és el financer, aquí tenim en compte doncs, les amortitzacions que tenim, això és capítol 9è, que són de 24 milions en aquests moments, i per tant aquí tenim en compte el fer front a les quantitats que hem de pagar aquest any dels interessos i, per altra banda, a la reducció del deute pròpiament. Tinguem en compte que des del 2011 la càrrega financera de la Diputació s'ha rebaixat un 57% degut a diverses coses, entre altres les operacions de refinançament i el tipus d'interès que en gaudim ara. Només per acabar, remarcar el programa específicament de la xarxa que en parlàvem abans, és un programa dotat amb 162 milions d'euros aproximadament i aquí, evidentment, hi entren tots els programes d'inversió
de la xarxa que avui aprovem el protocol i tota la xarxa doncs, de serveis que està amb una quantitat de 78.300.000 euros per donar aquests serveis en aquesta xarxa que es posarà en marxa a primers d'any, per tant, de l'exercici. I aquí també doncs, tornen a aparèixer els 45 milions de programes complementaris, els 30 que comentava abans de serveis d'ocupació i els destinats a la pobresa i als serveis socials. Això seria doncs, un repàs ràpid del que és el pressupost. Evidentment, el pressupost són xifres i no, les xifres són importants, però el que és important són els que en gaudiran, que són les persones de la nostra demarcació, i entenem que el que s'ha proposat des de les àrees que la nostra el que ha fet és donar-li ordre, el que pretén és donar millor qualitat de vida als ciutadans i ciutadanes de la demarcació, el que pretén és fer arribar els serveis a tots els ciutadans, visquin a les ciutats grans o visquin als municipis petits, que justament la Diputació ha de ser i és una font d'ingressos molt important pels municipis i el que busca doncs, és millorar aquestes voluntats en tots els àmbits, amb els serveis socials, a l'educació, a la cultura, a tot allò que els ciutadans necessiten doncs, cada dia. En definitiva, i acabo recordant una frase de Max Weber que deia que el polític ha de tenir amor apassionat per la causa, ètica en la responsabilitat i mesura en les seves actuacions. Aquest pressupost, per tant, té amor cap a les persones de la nostra demarcació, ètica i responsabilitat en les seves propostes i mesura per ser justos en la distribució dels recursos d'aquesta casa. Gràcies. Moltes gràcies. Grups que volen fer ús de la paraula. Senyor Duran. Disculpi. Sí. Bé, hi ha una qüestió que no he dit, sí. Tot i que la tinc apuntada. Hi ha un error material que justament se n'ha parlat abans i és que en el pressupost trobar una partida adreçada al Servei Meteorològic del Turó de l'Home. És una errada material. Per tant, en la primera modificació de crèdit la retirarem i la destinarem en principi a millora del Parc Natural del Montseny. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. La Diputació de Barcelona és l'illa del tresor de les administracions catalanes. I com és l'illa del tresor, doncs el tresor sempre se l'ha de cuidar. Vostès porten el ple de pressupostos en un ple ordinari, quan nosaltres entenem que, ja que és el tresor, doncs se li ha de donar o se li hauria de donar doncs, la característica d'un ple extraordinari per poder parlar de tots els temes abastament. És evident que quan vostès porten aquesta proposta d'aprovació inicial del pressupost 2016 aquí al ple, és evident que ho fan perquè tenen un acord polític per poder-lo aprovar, si no, doncs no portarien. Nosaltres entenem que inicialment doncs, en aquest pressupost han de donar suport els dos partits del govern, Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i pel que sembla, o almenys així ho van manifestar en la Comissió Informativa de Seguiment, també el Partit dels Socialistes. Des de la CUP Poble Actiu, a la Comissió Informativa de Seguiment de la setmana passada, vam sol·licitar que vostès havien de deixar aquest pressupost damunt de la taula. I l'havien de deixar damunt de la taula per moltes raons. I explicarem algunes. L'havien de deixar damunt de la taula perquè vostès no ens deixen fer la nostra feina. Vostès no ens deixen fer la nostra feina, que entenem que com a diputats i diputades a l'oposició ha de ser una feina de proposta i ha de ser una feina de fiscalització, de proposta per sumar, per créixer, per construir i de fiscalització en allò que considerem que vostès fan o allò que considerem que vostès haurien de fer i no fan.
Com ho fan vostès? Perquè el com és important. Vostès ens citen a una reunió el 4 de novembre per explicar-nos les línies generals i només es passen en paper el resum d'ingressos per capítols, articles i conceptes. No vull cansar ningú. El 9 de novembre nosaltres els demanem l'arxiu digital, ens el passen, però no passen els subprogrames. És a dir, nosaltres no podíem considerar dia 9 de novembre, avui és 26, no podíem considerar saber quan es gasta en educació, quan es gasta en sanitat, quan es gasta en via pública, quan es gasta en òrgans de govern. Quatre dies més tard, el 13 de novembre, vostès pengen a les carpetes públiques tots els documents dels quals deriva aquest pressupost. Però, és clar, com no fan un pressupost extraordinari, sinó que entren al pressupost dintre d'un ple ordinari, doncs en aquest ple ordinari hi ha moltes altres coses, de les quals en parlarem més tard. I perquè les persones que ens escolten sàpiguen de què estem parlant, vostès pretenen que en només 5-6 dies doncs els membres de l'oposició fem la nostra feina amb uns informes tant del pressupost com d'intervenció que superen les 5.000 pàgines. I evidentment són 5.000 pàgines d'una dificultat tècnica important i de la qual se'n deriven consideracions polítiques que nosaltres hem de fer, perquè per això estem. Per tant, no ens deixen fer la nostra feina i nosaltres ni som partícips d'aquest pressupost ni el podem subscriure. Aquí s'han parlat dels ingressos de la Diputació i vostès ja van deixar molt clarament en el ple en el qual es van aprovar inicialment les ordenances fiscals de la Diputació per l'any vinent com volien fer les coses. Vostès en aquell moment el que van fer va ser congelar el recàrrec provincial de l'IAE, aquest impost que és el que paguen les societats que facturen més d'un milió d'euros anualment. I per a les persones que ens escolten, aquest recàrrec provincial de l'IAE és la segona font d'ingressos de la Diputació de Barcelona i entenem que si estem en un procés polític que ens ha d'abocar noves fórmules d'organització política, vostès en aquell moment el que haurien d'haver fet és prendre les decisions adequades per anar progressivament, i en parlarem també més tard, baixant aquesta dependència estatal. Sembla que vostès volen donar un caire social als pressupostos posant diferents subprogrames, no? Com ara el suport als serveis socials municipals, que passa de 22 amb 8 milions d'euros a 60 milions d'euros, un increment substancial d'un 37 amb 2 milions d'euros. Però al mateix temps, què és el que fan? Vostès baixen la concertació local en un 82,5%. Aquest 82,5% es tradueix en una baixada en aquesta partida, en aquest subprograma, de 59 milions i mig fins a 10,3 milions d'euros. És a dir, pugen per una banda 37 milions, però baixen per una altra banda 49 milions. Això és el que se'n diu una clara desviació dels costos. Més coses que directament podem qualificar d'escandaloses. Subprograma de suport als òrgans de govern s'incrementa en un 20,3%, fins a arribar als 21 milions d'euros. Mirin, jo vinc d'un petit poble del Vallès on el pressupost municipal amb prou feines arriba als 12 milions d'euros. I amb 12 milions d'euros ho hem de fer absolutament tot. I quan diem tot vol dir doncs, donar suport a les grans necessitats socials que té aquest petit municipi. I jo em demano, si amb menys de 12 milions d'euros els petits ajuntaments hem de fer front a totes les necessitats que tenim, no els sembla una vergonya que el subprograma de suport als òrgans de govern d'aquesta casa
sigui de 21 milions, a nosaltres ens ho sembla. Analitzem aquest subprograma. Doncs en aquest subprograma resulta que diu sous electes amb poc més de 3 milions d'euros. Però és que al costat diu sou dels eventuals. És a dir, totes aquestes places que vostès, sense, no sé si fiscalització cap, van creant aquests càrrecs de confiança, doncs resulta que puja a 4, gairebé 4 milions i mig. És a dir, sous electes, 3. Sous eventuals, 4 i mig. I això en una institució que té més de 4.500 treballadors. No hi ha tècnics a la casa que puguin cobrir tot això? Nosaltres entenem que sí, i molt bons. Saludem la millora també a la gent gran, encara que amb aquesta desviació de costos que no acabem d'entendre. Saludem la millora de partides a la gent gran i a la dependència, l'aposta per l'educació, i lamentem que la cultura sigui la neguet lleig d'aquests pressupostos. Al nostre entendre, això és un greu error. Respecte al desenvolupament econòmic, creiem que la Diputació de Barcelona ho fia tot una mica massa al turisme, amb pujades que van del 45 al 108%. Si el nostre model productiu ho hem de fiar al turisme, només entenem que és un error. No farem referència extensa a les modificacions de crèdit. Al llarg de l'exercici 2016, esperem aquesta vegada sí que puguem tenir ocasió de fiscalitzar adequadament aquestes modificacions i l'execució del pressupost. Entenem que aquest pressupost hauria de tenir una perspectiva transversal de gènere en els diferents àmbits d'actuació en els que hi ha una partida pressupostària. Entenem que cal treballar de forma transversal aquesta qüestió, perquè evidentment la pobresa té cara de dona. Entenem que aquests pressupostos són molt assistencialistes, excessivament assistencialistes, i creiem que d'aquesta manera el que fan és perpetuar la dependència. Creiem que hem de treballar uns pressupostos que generin eines d'empoderament i d'autosuficiència pels municipis. Ja hem avançat el nostre vot contrari, però per acabar ens agradaria explicitar les 10 raons de la CUP Poble Actiu per a votar no en aquests pressupostos de la Diputació de Barcelona. Primera raó, votarem no perquè vostès no han permès que hi hagi hagut debat. Segon, votarem no perquè no hi ha un pla de govern, no hi ha un pla de mandat. Tres, votarem no perquè ni per activa ni per passiva aquest pressupost contempla cap eina que pugui albirar el que alguns anomenem independència i d'altres anomenen desconnexió. Quatre, perquè som contraris al model de subvencions que té la Diputació de Barcelona. Cinc, som contraris a l'augment de partides a l'àrea de presidència. Sis, som contraris a l'augment de partides a l'àrea de protocol i òrgans de govern. Set, votem no per la descoordinació dels organismes autònoms. Vuit, votem no pel desconeixement de les tasques dels òrgans dependents. Nou, votem no perquè hi ha partides que no s'executen. Creiem que hi ha un pressupost, com ja hem dit anteriorment, molt desvirtuat a les modificacions de crèdit, com hem vist a la liquidació de l'any 2014.
i 10 votem no perquè entenem que són uns pressupostos de simple continuisme que no reflecteixen ni l'actualitat social ni política d'aquest país. Gràcies. Gràcies. Per part del Grup Popular, té la paraula el senyor Riera. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Estem avui davant del pressupost més important, un dels pressupostos més importants de Catalunya, pel seu volum, per la seva incidència territorial i no en darrer terme per disposar d'una capacitat financera per donar suport a les administracions locals particularment afectades en les seves hisendes per aquests anys de crisi. Hem escoltat el diputat d'Hisenda, que ens ha fet una explicació, bueno, no, jo esperava una explicació una mica més acurada, però que sí que ens ha explicat algunes llums d'aquest pressupost. I nosaltres el que farem, com és tasca de l'oposició, és posar sobre la taula les ombres que té aquest pressupost. Perquè aquest pressupost té ombres, sobretot ombres polítiques. I també amb decisions que no compartim, amb assignacions de les prioritats i com es gestiona aquesta corporació. No podem donar llum verda a un pressupost que reflecteix la creixent conversió d'aquesta institució en un caixer automàtic a disposició del govern de la Generalitat. Un govern que ja en la darrera legislatura doncs no va complir amb els seus compromisos perquè els va signar i després els paga de la forma que els paga, o en alguns casos, com vostè ha fet esment, del conveni de carreteres, que simplement no els paga. I ja no hauríem de fer aquest paper nosaltres de finançament del deute de la Generalitat envers els ajuntaments, perquè des d'Espanya i el seu govern ja ha establert mecanismes per resoldre aquesta situació. Els ajuntaments ja han rebut els diners necessaris per superar aquesta situació. Però com que és cert que avui la Diputació, en tant que és la corporació que té un règim d'ingressos garantit per les lleis espanyoles, és possiblement la institució pública millor finançada de Catalunya, i és per això que s'ha convertit en un mal costum que els dirigents de Convergència que manen a la Generalitat cridin els seus companys d'aquesta corporació i els endossin els costos de coses que fan o haurien de fer des de la Generalitat. Nosaltres, o bé que sortim a patrocinar tot el que la Generalitat indica amablement que hem de patrocinar. Això sumat en els costos de coses que hauria de fer la Generalitat. Nosaltres en aquest pressupost no podem donar-li suport perquè tenim conveni sobre col·laboració amb la il·legal i suspesa Hisenda Independent de Catalunya que no sabem quan ha costat ni quan costarà, perquè no ens ho expliquen. Nosaltres no podem donar suport en aquest pressupost mentre que vostès deixin de convertir la Diputació de Barcelona en una mena conselleria o organisme de la Generalitat. I no podem donar suport a aquest pressupost si tenim la sensació de que cada vegada aquesta Diputació es concentra més en donar diners que en prestar serveis. Si la Diputació de Barcelona segueix el model de repartidora simplement de diners de moltes altres diputacions, jo els garanteixo que el seu valor afegit com a administració pública no compensarà el cost de la seva existència. Els defensors de la Diputació, els que som defensors de la Diputació, la defensem perquè no és solament una repartidora de diners. Com estem parlant del pressupost, a més de fer les anteriors consideracions polítiques, voldria també fer referència comparatives de caire més econòmic. Prendré com a punt de referència el pressupost inicial del 2012, que va ser el primer pressupost que varen fer conjuntament amb el Partit Popular i l'antiga Federació de Convergència i Unió. Aquestes comparacions són molt relatives ateses les posteriors modificacions de crèdit que han fet el pressupost inicial i el pressupost liquidat amb respecte al pressupost inicial té variacions molt significatives. Per no parlar del fet que no sabem quins seran el 2016 els programes extraordinaris de suport financer que poden modificar molt de les transferències corrents en favor dels municipis afectant el pressupost actual. Aquest pressupost inicial el pressupost inicial del 2012 va ser un pressupost de crisi i ajustament que seguia la pauta dels pressupostos fets arran del pla econòmic financer que es va aprovar per la majoria del PSC, Iniciativa Catalunya Esquerra Republicana, a partir del 2010. Aquest pressupost consolidat inicial del 2012 representava una reducció del 4,3% en el del no consolidat,
en tot a prop de 635 milions d'euros. Es tractava d'una davallada de més de 26 milions d'euros. Avui la situació és diferent. I portant anys d'increments en els recursos de la Diputació, ara, el 2016, 800 milions d'euros, 185 milions més que els que tenim en el 2012. Això representa un 29% d'increment respecte a l'any inicial de l'ajust del 2012. Però tenint que la inflació acumulada des de l'1 de gener del 12 fins a l'1 de novembre del 15 ha estat negativa, aquest increment nominal és increment en termes reals. És a dir, no és un increment aplicat directament. Perquè el 80% dels nostres ingressos procedeixen de transferències de l'Estat, seria de justícia reconèixer que aquesta millora del finançament d'aquest pressupost que vostè pot portar avui té alguna cosa a veure amb la millora de la situació econòmica del país. Per tant, les comparacions que hem de fer en les grans línies de despesa que s'han de tenir en compte en aquest increment de prop d'un 29% dels recursos, que el 2012 les transferències corrents a favor de la Generalitat i els seus organismes eren inicialment de prop de 20 milions d'euros a la Generalitat. Ara estem en 32. L'hem incrementat en 12 milions el pagament a la Generalitat. La mateixa Generalitat que des del 2012 ha deixat sense efecte els compromisos signats per 12 milions d'euros per la millora de la xarxa local. Per cert, reconec que va ser un error per part del Partit Popular permetre la renovació del conveni del POS, que finalitzava el 12, sense tenir garanties de que la Generalitat pagaria els seus compromisos. Vostès han incrementat en un 50% el que donem a la Generalitat, que no és una entitat local que jo sàpiga. Un 50% més sense tenir en compte els diners que aboquen als municipis, més de 30 milions d'euros en dos anys, per escoles bressol, per omplir el que no fa i hauria de fer el govern que es dedica a aixecar barreres entre espanyols. Cobrim nosaltres aquesta diferència. No ens sembla de rebut. I sobretot quan no tenim des de les mateixes atencions amb serveis propis i emblemàtics de la Diputació. Parlant de la joia de la corona, la nostra xarxa de biblioteques, el millor servei que té aquesta corporació, que en té molts, en valoració pels ciutadans. El programa Sistema Regional de Lectura Pública del 2012 tenia 32 milions d'euros i mirin el 2016 en té 38 milions d'euros. El detall és que la principal competència cultural dels municipis són les biblioteques i no la resta i resulta que nosaltres ens enfoquem a la resta i no a les nostres xarxes. Certament hi ha altres capítols que milloren els seus recursos en aquests anys. La veritat és que aquest pressupost ho vam manifestar a la informativa, hi ha hagut una manca de temps a la presentació, és a dir, nosaltres vam dir que a la informativa vam fer la broma, la ironia de que ja enyoràvem temps passats, de quan teníem aquest pressupost amb una certa temps per treballar-lo, per mirar-lo, i ens vam queixar d'aquesta situació. Per tant, ens l'hem mirat i el continuarem mirant, però és veritat que hi ha recursos, que hi ha capítols que milloren els seus recursos, amb xarxa de carreteres o polítiques de promoció econòmica o polítiques d'atenció a les persones, és cert. Però també és cert que aquest pressupost continua sent un pressupost polititzat destinat a finançar altres administracions que no són locals. Per això nosaltres, amb aquest pressupost, a pesar de les profundes diferències que té i de les coses que a nosaltres ens agradaria incorporar i que incorporarem, ens abstindrem per una qüestió de vocació política i perquè la nostra discrepància, nosaltres volem que la Diputació de Barcelona aboqui i tingui un pressupost important d'ajuda als ens locals, però ens abstindrem en principi en aquesta votació inicial per la necessitat que aquesta Diputació deixi de finançar a la Generalitat de Catalunya, ja que no és la seva finalitat ni és la seva concepció com a administració. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera. Per part de Ciutadans, té la paraula el senyor Tobar. Estoy aquí castigado detrás de la columna. Gracias, señora presidenta. Nosotros quisiéramos iniciar nuestra intervención en línea con lo manifestado por los portavoces que me han precedido, rogando a la presidencia que, como hicimos ya en la comisión informativa, en futuras ocasiones y en casos como los de los presupuestos, donde hay una abundante documentación, se facilite esta con mayor antelación para poder, por lo menos, hacer una lectura preliminar y un primer análisis antes de ir a la comisión. Dicho esto, y en relación a los presupuestos para el próximo ejercicio, que se votarán inicialmente en esta sesión,
En cuanto al presupuesto económico y a las partidas de ingresos, nos preocupa especialmente y consideramos que es una irresponsabilidad política que en este pleno se apoyen mociones para adherir a la Diputación, a organizaciones independentistas o mociones que pretenden justificar la vulneración de la legalidad cuando más del 65% de nuestra financiación proviene del Estado. En relación a los capítulos de gastos, consideramos adecuado el aumento en transferencias del capítulo cuarto y la disminución de los gastos financieros acompañados por un aumento de la deuda amortizada. En relación al presupuesto por programas, la valoración que hacemos es positiva en el aumento de la partida de soporte a servicios sociales municipales a 60 millones de euros, así como el aumento, aunque sea en menor porcentaje, en partidas destinadas a soporte a familias mayores y atención a la dependencia, así como la partida de soporte al mercado de trabajo local, que aunque también aumenta, consideramos que de forma insuficiente. Sin embargo, creemos que deberían aumentar igualmente otras partidas, como las destinadas a centros residenciales de estancias temporales, que se mantiene estable en este presupuesto respecto al del 2015, y un aumento en las inversiones reales en partidas destinadas a programas de mantenimiento y mejora de edificios públicos. Otra partida que nos preocupa especialmente son aquellas relacionadas con transferencias a la Generalitat y que aumentan de 22,6 millones de euros en el 2015 a 30,2 millones en el 2016. No entendemos que se realicen transferencias de hasta 29 millones y medio de euros a la Generalitat al amparo del Plan Únic d'Obras y Serveis de Cataluña cuando la Generalitat no está cumpliendo con sus aportaciones. Consideramos que estas transferencias deberían realizarse directamente a nuestros municipios a través de las mesas de concertación. Por ello, y para garantizar que ese dinero vaya destinado a inversión real y no a construir estructuras de Estado, desde el Grupo de Ciutadans vamos a fiscalizar y exigir que se justifique el destino de hasta el último céntimo de euro transferido por la Diputación de Barcelona a la Generalitat, bien sea por el capítulo cuarto, bien sea por el capítulo séptimo del presupuesto durante la ejecución presupuestaria. En relación a los principales objetivos que persigue el presupuesto, como la prestación de servicios básicos y de primera necesidad o el soporte a la reactivación económica u otros que se nos presentaron en la comisión, desde Ciutadans estamos trabajando en la configuración de una serie de propuestas que serán presentadas esperando que sean consideradas por el equipo de gobierno. A título meramente enunciativo y articulándolas a través del catálogo de servicios, presentaremos propuestas de financiación en programas de inserción laboral de personas con discapacidades psíquicas, como por ejemplo la potenciación de su contratación en programas de promoción del empleo y ocupacionales, así como partidas para programas de colaboración con otras administraciones para la creación de viviendas asistidas para estos colectivos. También propondremos la creación de una dotación presupuestaria para establecer convenios de colaboración con asociaciones de vecinos y organizaciones no gubernamentales coordinadas con servicios sociales municipales para la detección de situaciones de exclusión social. Propondremos también dotaciones presupuestarias para financiar programas de acciones educativas en los colegios e institutos de nuestros municipios en diversos ámbitos, como puedan ser la educación sexual, educación en valores democráticos, educación en el ámbito de las drogas, en relación a la igualdad entre géneros, en educación vial, etc. O propuestas también como financiar actuaciones en la red viaria en aquellos lugares donde se puedan producir potenciales riesgos para las personas. En fin, para no cansar, una serie de propuestas que presentaremos en el periodo de alegaciones al presupuesto. Por todo ello, y a la espera de la consideración del equipo de gobierno respecto a nuestras propuestas, nuestro voto en esta aprobación inicial de los presupuestos de la Diputación de Barcelona para el ejercicio 2016 será la abstención. Gracias. Les gràcies. Per part d'Entesa, té la paraula el senyor Funes. Gràcies, presidenta. Tot cas, el nostre grup volia fer la intervenció basada en tres blocs de qüestions, unes qüestions més metodològiques, unes qüestions més polítiques, si se vol dir així, i unes qüestions més estrictament pressupostàries o numèriques. Una valoració prèvia, evidentment per nosaltres és innegable que és un nou mandat, que és un nou equip de govern i que per tant hi ha noves persones desenvolupant les diferents responsabilitats de la Diputació, per començar tots els companys i companyes que presideixen la taula, les vicepresidències noves, amb una presidència nova, amb responsabilitats noves, amb gent que ja portava alguns anys, però amb tasques noves. Per tant, creiem que a la mesura en què hi ha un equip de govern nou,
metodològicament hagués estat interessant haver pogut fer un debat en profunditat en cadascuna de les comissions informatives, de quines eren les propostes que es volien fer en relació al pressupost, a la política de despesa i en el plantejament dels programes i els subprogrames de cadascuna de les àrees. Per tant, creiem que aquest debat hauria estat possible fer-lo, crec que hauríem guanyat en qualitat i en explicació tan interna en els diferents grups de la casa de què es vol fer amb el pressupost, com externa fins i tot a les entitats, als altres ajuntaments, al territori de què es vol fer amb el pressupost i per què. Creiem que aquest ha estat un element important, com també segurament hauria estat important haver fet aquest debat monogràfic o amb un ple extraordinari per una qüestió també de possibilitats d'explicar-nos les coses i de poder entrar en profunditat en el detall del pressupost. Però tot aquest bloc metodològic per nosaltres és important i hauria estat oportú fer-ho. No negarem que ser l'única administració o una de les administracions importants que està aprovant pressupost doncs també té els seus riscos i per no repetir-me amb intervencions que han fet la resta de companys, per nosaltres també hi ha una certa preocupació en el fet que només sigui la Diputació, pel mateix que he parlat abans en el ple sobre el pla de concertació, només sigui la Diputació la que estigui aprovant el pressupost, també ho farà l'àrea i espero que algun dia també ho pugui fer l'Ajuntament de Barcelona, però sembla que el Govern de la Generalitat ho té bastant més complicat per aprovar pressupost. I això ens preocupa perquè hi ha un cert nivell de corresponsabilitat en algunes polítiques entre la Diputació, els ajuntaments i la Generalitat i ens preocupa que només tinguin pressupost els ajuntaments i la Diputació. I entrarem algun altre dia, ja ho saben, quina és la nostra obsessió d'intentar no substituir la Generalitat allà on el que hem de fer és reforçar els ajuntaments. En relació a les propostes polítiques, vostès en l'informe econòmic-financer que acompanya el pressupost fan un relat d'una sèrie de propostes, una sèrie d'objectius, una sèrie de voluntats, entenem que són propostes de treball, la prestació de serveis bàsics, el suport a les inversions municipals, la suficiència financera, les accions de suport al desenvolupament territorial, un seguit d'accions que per nosaltres interpretem que són les voluntats del govern i que són les voluntats que justifiquen aquesta proposta de pressupost. A nosaltres, en general, ens semblen correctes totes elles i algunes d'elles les consignaríem tranquil·lament perquè entenem que són part de la funció que hauria de fer la Diputació. Tot i això, nosaltres entenem que el pressupost de la Diputació, bàsicament, el que hauria de garantir és tres qüestions, hauria d'intentar abordar tres qüestions. Una, la situació social que es viu a les nostres municipis. La situació social, no només social de les persones amb necessitat, sinó també la situació política i la situació de percepció de les administracions. Per tant, no només és una qüestió d'emergència social, sinó també és de creació d'activitat econòmica, però també és de transparència, d'explicació de la vida pública, d'explicació del que és la política. Per tant, també hi ha una demanda a les nostres ciutats i municipis de que hi hagi més explicació de què es fa amb els recursos dels ciutadans i les ciutadanes. Vull fer una petita matització amb els companys que m'han precedit la paraula. Els recursos d'aquesta corporació venen de les butxaques dels ciutadans i les ciutadanes de la nostra demarcació, de les seves butxaques. Per tant, tenim una gran responsabilitat de gestionar aquests 800 i escaig milions de pressupost que venen de les butxaques dels nostres veïns i les nostres veïnes amb el màxim nivell d'eficiència i el màxim nivell d'utilitat. En aquest sentit, per nosaltres també és important que la Diputació sobretot garantitzi, faci un esforç per garantir la qualitat de la prestació dels serveis municipals. Ho hem parlat abans, el pla de conservació, no m'extendré més, però és important que la Diputació sobretot ajudem els ajuntaments a que els seus serveis es prestin al màxim de qualitat i amb el seu màxim nivell d'impacte, per entendre'ns. Que sigui, sobretot, la Diputació que ajudi els ajuntaments a complir les seves competències. I un tercer element que no volem deixar passar és que nosaltres creiem, i ho hem parlat moltes vegades, i segurament la gent que ja porta més temps en aquest plenari ja m'haurà sentit dir-ho alguna altra vegada, la Diputació no pot perdre de vista que és el motor de la innovació local. És el motor de les polítiques públiques locals. Ha de ser el garant de la innovació en les polítiques locals. No val només en dir fem allò que els ajuntaments ens demanen, no val només en dir fem allò que els alcaldes i les alcaldesses ens demanen. Nosaltres com a corporació també hem de fer un esforç per impulsar noves polítiques locals per ser motor de la innovació local. En aquest sentit, és evident que en aquest pressupost hi ha propostes que s'incorporen que tenen a veure amb reflexions que hem fet nosaltres en aquest plenari, amb reflexions que hem fet a les comissions informatives, en abordar
qüestions que hem plantejat nosaltres, les qüestions d'economia social, les qüestions vinculades a polítiques econòmiques, a suport a l'emprenedoria, a suport a l'autoocupació, en suport als serveis socials municipals que estan desbordats, en suport a la creació d'activitat econòmica, en plans d'ocupació. Són qüestions que hem parlat en aquest plenari i, per tant, són propostes que hem fet no només en els debats de pressupost, però també en els debats sobre modificacions de crèdit. I, per tant, són qüestions que reconeixem que poden ajudar i molt a la situació social dels municipis. Tot i això, nosaltres mantenim una sèrie de línies de treball que creiem que val la pena que les tinguem en compte, que són, per nosaltres, un eix principal de treball que ha de ser continuar insistint en la necessitat d'un pla de rescat social. Amb 60 milions d'euros destinats a serveis socials i política econòmica, es poden destinar i es poden fer moltes polítiques vinculades al rescat social. En aquest sentit, nosaltres ja hem plantejat molts temes, però creiem que encara han de fer més coses. Qüestions de rehabilitació energètica dels habitatges, plans d'ocupació amb un altre sentit que no són els estrictament els que fan alguns ajuntaments, finançament per garantir els mínims vitals de la gent, suport als serveis municipals destinats sobretot a garantir que fem atenció de qualitat no assistencialista, sinó a abordatge integral de les situacions de pobresa de la gent. Per tant, ha de ser una proposta principal i central i serà en el que nosaltres ens hi trobaran. Estem fent propostes perquè ens hi trobaran. Si fan propostes de rescat social, ens hi trobaran. També ens hi trobaran si fan propostes i treballen amb la línia de fer un impuls potent de la sostenibilitat ambiental local, d'anar a fer propostes que ajudin els municipis de la demarcació de Barcelona a ser capdavanters en la lluita contra el canvi climàtic, a reduir la contaminació atmosfèrica, la contaminació acústica, l'alumínica. Hem de ser, i aquestes són les qüestions que quan parlava d'innovació local també hem d'ajudar nosaltres, ja ho vam fer en el seu moment, però hem de seguir sent un punt de punta de llança, un element central de la innovació en polítiques de lluita contra el canvi climàtic. Després en tornarem a parlar. I, evidentment, també hem de ser una administració capdavantera en tot el que té a veure amb l'impuls a l'aprofundiment democràtic dels ens locals. I aquí creiem que val la pena fer un esforç perquè la Diputació pot ajudar molt al món local. També podria ajudar molt, i així no m'hi allargaré, plantejant un pla de subvencions diferent del que es planteja avui en aquest pressupost. Creiem que encara manca en el pla de subvencions tot el que té a veure amb la determinació d'objectius, de per què fem aquest pla de subvencions, quins objectius volem aconseguir. Queda per marcar encara de manera més clara quin és l'interès públic d'algunes de les subvencions que fem i queda fer un compromís, que això ha de ser un compromís del conjunt del plenari, per anar reduint al màxim les subvencions amb concessió directa. Hem de fer un esforç perquè sigui molt excepcional que la Diputació faci concessions en forma directa. Per tant, en aquest sentit, els tres elements, rescat social, territori i regeneració democràtica, suport a la millora qualitat democràtica dels municipis i major transparència. En relació al pressupost estrictament, tres consideracions ràpides. Nosaltres ens preocupa que hi hagi un descens, en definitiva, de la inversió directa. O sigui, de la capacitat inversora dels municipis. Tenim aquesta percepció amb els números a la mà. La inversió directa a la Diputació es redueix en un 12% i les transferències als municipis per inversions es disminueixen en un 16%. És cert que hi ha altres transferències ordinàries pels municipis que segurament es poden situar aquí, però la percepció nostra és que aquestes transferències es disminueixen i, tornant al que hem parlat abans, al pla de concertació, no hem de perdre de vista que la Diputació sobretot ajuda a que sigui a ser una administració que ajudi sobretot a la inversió municipal. I una última reflexió en relació als números. Entenem que tenim, ja ho hem dit altres vegades, tampoc és nou, la Diputació té molta capacitat d'endeutament. Per tant, si necessitem més recursos, busquem-los. I una manera de buscar-los és incrementar el nostre nivell d'endeutament. Creiem que és possible, plantegem que és possible, creiem que podem arribar als 75-80 milions d'euros en aquest mandat, creiem que podem garantir un fixe un flux de majors recursos pels municipis si incrementem el nostre endeutament. No ens fa por l'endeutament en aquests moments, però tot perquè el nivell d'endeutament de la Diputació és molt més baix del que és la mitjana dels municipis menys endeutats de la demarcació. Per tant, creiem que la Diputació té recorregut i valdria la pena que es pogués fer. Per què volem major endeutament? Doncs, entre les coses, per ajudar més els ajuntaments. Hi ha coses que creiem que s'ha d'ajudar els ajuntaments, per exemple, en ajudar-los a poder en definitiva prestar aquests serveis bàsics essencials i en definitiva poder ajudar en alguns casos fins i tot a contractar el personal necessari per poder desenvolupar aquests serveis bàsics essencials. I per què no, la Diputació de Barcelona podria abordar això. En resum, són un conjunt de propostes, de reflexions, no,
Evidentment, ens hi podríem allargar molt més, com que he demanat que fem un ple extraordinari, potser l'any que ve és un ple extraordinari. Nosaltres, la nostra idea és fer una abstenció avui amb aquest pressupost, entenent que és un equip nou que comença a treballar. Volem saber en què es volen gastar els recursos i volem major explicació de la política dels equips i, per tant, ens agradaria que cada diputat i diputada ens expliqués com vol fer la seva activitat política. Evidentment, és un pressupost que té molt en compte les necessitats dels serveis socials, que té molt en compte les necessitats de promoció econòmica, que té molt en compte les necessitats d'atur i segurament les necessitats dels municipis, però, evidentment, creiem que és un pressupost que podria ser una miqueta més d'esquerres. I, per tant, convidem a la resta de grups d'esquerres que donaran vot a favorable a aquest pressupost a que ens ajudin a que el 2017 aquest pressupost sigui encara una mica més d'esquerres. Gràcies. Gràcies. Per part del grup socialista té la paraula la senyora Díaz. Molt bé, gràcies, presidenta. Molt bon dia a tothom. Voldríem fer també des del grup socialista unes consideracions prèvies més polítiques abans d'entrar en el que és el pressupost i en les propostes que nosaltres hem fet arribar al govern per la seva consideració i la seva inclusió en aquest pressupost per l'exercici 2016. Unes propostes que les hem fet efectivament, una mica lligant amb el que deia el portaveu de l'Entesa, el senyor Funes, per fer d'aquests pressupostos primer, doncs, més propers a la ciutadania i amb els problemes actuals que tenen i també doncs, més d'esquerra, més progressistes. I en aquest sentit, la primera consideració és que aquest és el primer pressupost, que ningú se li escapa, d'aquest mandat del món municipal 2015-2019 i, per tant, doncs, ara el que hem fet és iniciar un nou període, ho fem als ajuntaments i ho fa també la Diputació de Barcelona. Pensem que, a més, en aquest nou període, aquest nou mandat, són imprescindibles i, a més, només cal veure la composició que té aquesta Diputació o la composició que tenen molts ajuntaments, la majoria d'ajuntaments del país. Calen nous consensos polítics, calen responsabilitat i, sobretot, maduresa política. I necessitem aquests consensos i aquesta maduresa política per poder tirar endavant solucions, que és en definitiva el que espera la nostra ciutadania. El que necessitem és prioritzar aquelles solucions per donar resposta als encara greus problemes socials i econòmics que tenim i que estan patint els nostres veïns i veïnes. Aquesta crisi que encara dura, sobretot des del punt de vista de com l'estan patint la majoria de la nostra ciutadania, el que sí que hem vist és que aquelles polítiques de proximitat, aquelles polítiques que surten dels ajuntaments, de les administracions locals, han estat les més útils, d'una banda, per poder identificar i determinar quines són les desigualtats cada vegada més grans que s'estan produint i d'una altra vegada doncs, intentar donar resposta a aquesta identificació dels problemes. A més, és cert que continuem encara en una situació per part d'altres administracions de retallades, de no donar resposta a allò que realment està esperant la ciutadania i per tant no ens pertoca més que als ajuntaments fer la nostra feina i fer la feina d'altres. I en aquest sentit, el rol i el paper de la Diputació és bàsic en el suport que els ajuntaments necessitem i esperem. Necessitem de tothom. Esperar ara mateix doncs, s'espera de pocs. Esperem de l'àrea metropolitana, els que conformem, no tots, evidentment, no tots els municipis de la demarcació de Barcelona formen part d'aquesta àrea, i com no, de la Diputació de Barcelona. Per tant, el paper és essencial i és imprescindible per poder donar suport als ajuntaments en aquest paper de prestació de serveis, i torno a dir, de donar resposta especialment a les desigualtats cada cop més creixent en aquest període de crisi llarga, dura i molt profunda. Dit això, que crec que és quelcom que podríem compartir, pel que fa a la part metodològica, nosaltres desconeixem que és el que han fet la resta de grups, però nosaltres sí que ens van decidir, ara ja fins i tot abans de la presentació del mateix pressupost, a treballar una sèrie de propostes que pensàvem que eren imprescindibles i que per tant s'havien d'incloure no només en el pressupost 2016, algunes són de llarg recorregut i per tant parlem de propostes, algunes
que es poden incloure i que nosaltres, doncs, sortosament hem vist que han estat ben rebudes per part del govern i, per tant, parcialment o totalment hem vist la seva inclusió. I, en canvi, d'altres són propostes que haurem d'anar treballant, que necessiten d'una major definició i que també esperem que tant al llarg de l'exercici 2016, en funció també de com es vagi executant aquest pressupost, en funció de com evolucioni la mateixa situació econòmica i a partir d'altres exercicis, amb la mirada posada en tot el mandat, doncs hem fet aquestes propostes. Bé, sense allargar-me molt, però crec que és important que quan un fa propostes i s'inclouen doncs, com són públiques i es poden explicar doncs, d'una manera succinta i ràpida, però sí que faré una mica el llistat de les propostes. Dues d'elles, molt importants, que són les primeres, que ara explicitaré, tenen a veure amb les dues majors preocupacions que ara tenim. D'una banda, la reactivació econòmica i la creació d'ocupació, i per tant és imprescindible aquest suport als ajuntaments, que ho esperem, perquè d'una manera o d'una altra, i una de les possibles maneres són a través de plans d'ocupació, nosaltres doncs, comencem també a estimular i a donar resposta en la mesura que ens és possible als ajuntaments a aquesta reactivació econòmica. L'altra és intentar combatre les desigualtats i, per tant, l'altra pota important i l'altra aportació que hem volgut fer, sumant-se a la que ja feia el propi govern, era veure com encara nosaltres podíem fer una major èmfasi en ajudar els ajuntaments a combatre aquestes desigualtats i, per tant, poder donar resposta des de les polítiques socials. Concretant, pel que fa precisament a programes extraordinaris per reduir l'impacte del creixement de les desigualtats en la nostra ciutadania, el que hem fet són dues propostes concretes i una és incorporar en el pressupost d'aquest proper exercici 2016 una partida de 30 milions d'euros adreçada al foment de l'ocupació local i a la dinamització de l'economia i com no, també a aquelles persones emprenedores a nivell local. Important, doncs, ja en la línia que treballava el govern, però sobretot doncs, amb aquesta aportació extra que nosaltres ja anunciem, no és una proposta exclusiva pel pressupost 2016, sinó que pensem que hem de continuar treballant en la mesura que sigui possible i pensem que la mesura que sigui possible és molt ampla per la situació de sanejament econòmic i financer que té aquesta institució. Per tant, doncs, aquesta incorporació, torno a dir, d'aquests 30 milions d'euros per fomentar l'economia i per crear ocupació i ajudar els ajuntaments a que puguin continuar en aquesta línia. L'altre és un programa també extraordinari per l'exercici 2016 que nosaltres pensem que com a mínim hauria de ser de 30 milions. Vam començar a parlar d'una altra xifra, pensem que d'entrada poden ser 30. Ens hauran de dir si d'entrada inclouen els 30 o potser doncs, són 15 per anar afegint l'altra quantitat al llarg de l'exercici 2016. Però en qualsevol cas necessitem aquest programa extraordinari per fer el que ja s'ha anat fent també durant el mandat anterior i és ampliar el suport als ajuntaments en polítiques de lluita contra les desigualtats en els àmbits de la pobresa energètica, que per cert en tenim dues mocions que són importants, que les discutirem, però que sobretot el que ens interessa és que en els pressupostos hi hagi una partida per donar resposta, que en definitiva les declaracions ajuden, però els pressupostos ens ajuden molt més. I per tant, doncs, en l'àmbit de la pobresa energètica, en l'àmbit dels serveis socials bàsics, i etcètera, etcètera, totes aquelles polítiques, torno a dir, que ens ajudin a combatre aquestes desigualtats de la nostra ciutadania. Després hi ha, sobretot aquest per nosaltres són els dos programes extraordinaris, imprescindibles en el pressupost, després també hi ha altres aportacions que satisfactòriament per nosaltres hem vist recollides i a més hem vist una molt bona recepció. Un és un pla de suport a les persones amb discapacitat per poder fer aquelles petites reformes en el seu habitatge que pugui facilitar l'accessibilitat i la millora de l'autonomia personal. Amb un gran èxit, aquesta Diputació ha estat treballant en un programa
que era el de la modificació també, saben del canvi, de la banyera, pel plat, són coses que per nosaltres poden ser petites, menors, detalls, però jo els asseguro que cada divendres que faig visites, i en algunes ocasions hem coincidit amb famílies que han fet aquest canvi, els hi ha canviat la vida. I nosaltres estem aquí per canviar la vida en petits detalls. De la mateixa manera que aquest programa s'ha demostrat molt útil i s'ha fet l'esforç en anar ampliant-lo. Un cop exhaurida la partida, doncs pensem que ara també hem de virar, hem de continuar treballant amb aquesta línia, però ara afegint aquest ajut, aquesta aportació a aquelles persones amb discapacitat que tenen enormes dificultats per poder garantir aquesta autonomia personal degut a la seva mobilitat reduïda. Bé, hi ha altres coses... com l'aportació també de 12 milions pel conveni de la Diputació de Barcelona per temes de vies locals. I després entraria en dues idees, una mica en la línia que a mi m'ha agradat molt, que explicava el diputat Funes, de la Diputació ha de ser motor de la innovació local. En això hi creiem, no ha de fer exclusivament ni de repartidora, també se'n parlava d'això, sinó que a més hem de ser un referent, un exemple per a aquelles polítiques d'innovació local. I en aquest sentit, nosaltres parlàvem de dos conceptes que no estan recollits en el pressupost, que també necessiten d'una major definició, però que pensem que és una línia que no pot deixar de banda la Diputació de Barcelona. Una és començar amb un estudi i amb valorar la possibilitat d'ampliar l'oferta de gestió de serveis municipals des de la mateixa Diputació, en forma de xarxa, que és el que sabem fer, per tal d'homogeneïtzar la qualitat dels serveis i per tal també de reduir les despeses i, per tant, prestar els serveis d'una manera molt més eficient. Evidentment, en aquest cas, doncs, comptant sempre amb el suport, amb l'opinió dels professionals i dels tècnics de la casa i dels ajuntaments, que també els tenim i també els posem al servei d'aquests estudis i aquestes valoracions que s'han de fer. Aquí, bàsicament, el que es tracta és d'anar cap a l'optimització que podem aconseguir a partir de que seria una massa crítica suficient d'ajuntaments. I l'altra és que la llei de la transparència la tenim aquí ja, i l'hem de complir ja. I per tant, pensem que és imprescindible crear un nou programa de suport als ajuntaments per poder aplicar aquesta nova llei de la transparència i que aquest suport cap als ajuntaments hauria de pivotar en tres elements. Un, el de la formació que necessitem, de tècnics i també, com no, de regidors i regidores locals. L'altre, el suport dels tècnics d'aquí de la Casa de la Diputació, que es podria configurar en una oficina específica, això no ho concretem tant perquè pensem també que és una cosa que necessita una major definició. I, com no, el suport econòmic per iniciar, per estimular i per facilitar l'aplicació de la llei als ajuntaments, que és quelcom imminent. Hi ha coses menors que potser tampoc no voldria allargar-me molt més, com és el procediment de compra centralitzada de material de via pública, perquè amb un sol concurs segurament podrem aconseguir preus per economia d'escala molt més barats i convenir amb ajuntaments. El tema del pla de la renovació dels vehicles municipals per elèctrics, veure com també ho podem treballar. Hi ha coses que jo crec que hi ha línies apuntades que nosaltres confiem en que les treballarem en detall i tiraran endavant, però en qualsevol cas hi ha una sèrie de propostes imprescindibles. Hem trobat una molt bona recepció per part del govern, reforçant aquelles que ja feia el propi govern i, per tant, el nostre vot en aquests pressupostos serà un vot favorable. Moltes gràcies, senyora Díaz. Per part d'Esquerra té la paraula el senyor Fàbrega. Bé, ens trobem amb els primers pressupostos que elabora un nou govern. Un nou govern sorgit de les eleccions municipals, creat aquest mes de juliol. I, per tant, jo primer de tot vull agrair al personal de la casa que ens ha ajudat a poder elaborar aquest pressupost. Estic parlant de gerents, dels caps de serveis, dels caps de secció, dels coordinadors, de tota la gent de la casa que ens ha fet possible, fixem-nos, que en tres mesos fóssim capaços de crear aquests pressupostos. Torno a repetir, vam entrar al juliol, el mes d'agost sempre és un mes difícil, i al setembre ens vam proposar poder fer els pressupostos per poder-los aprovar abans de finalitzar l'any i per anar bé el mes de novembre.
perquè qualsevol pressupost d'una administració pública fora bo que s'aprovés abans de finalitzar l'any per poder començar-ho a executar a 1 de gener de l'any següent. Per tant, ens trobem davant d'aquesta disjuntiva, aquesta situació en què és possible tirar-ho endavant. Jo vull agrair, com un dels membres del govern, també a tots els grups polítics que, si més no, dins la vostra crítica, que és absolutament lògica i que hi ha molts aspectes que crec que els hem de pensar i els hem de poder recollir, us absteniu donant un vot de confiança a aquest govern, que és nou, i també voldria demanar a les companyes de la CUP que replantegessin la seva posició de vot en contra, que senzillament per una qüestió molt clara, per dos motius. Un, perquè crec que com a equip nou en el govern ens mereixem un vot de confiança. Per tant, jo els voldria demanar aquest vot de confiança. Des de si més no, entenem perfectament la seva posició crítica. Per tant, els demanaria replantejant des de l'abstenció. Segona, perquè vostès saben també que si una cosa hi ha aquest acord de govern entre Esquerra i Convergència és posar-nos al servei del país. I posar-nos al servei del país, permeti-m'ho, des d'una posició ideològica respectable, de la mateixa manera que respectem la posició ideològica de Ciutadans i del Partit Popular, que segurament no coincidim ni molt menys, és que nosaltres sempre hem dit, i no hem enganyat de ningú, hem de fer de forma absolutament transparent que ens posaríem també sota les ordres del Parlament de Catalunya, que ha sorgit de les últimes eleccions, i del govern de la Generalitat, que esperem que es pugui crear. Per tant, també els demano des d'aquesta posició que ens donin aquest vot de confiança. Dius-hi també que, fixi'ns, si una cosa és important, és el treball que hem fet cada un, o que heu fet cada un dels diputats del govern, i cadascú dels vicepresidents que porteu a vostres àrees, perquè ha estat un treball i un esforç titànic d'aconseguir precisament que poguéssim augmentar les partides de les diverses matèries que configuren aquesta casa amb un objectiu bàsic: poder donar més suport al món local, haver escoltat en pocs mesos aquest món local què ens estava dient, haver escoltat no només el món local sinó la societat civil d'aquesta demarcació. Són moltes les posicions que des de la meva matèria, dels clubs de ciclisme, de la gent que es mou amb el tema del motor, de grups ecologistes en temes de mobilitat sostenible, que hem escoltat a l'hora d'haver d'elaborar els pressupostos. És a dir, no és una inventiva del diputat Jordi Fàbrega que fem uns carrils bici de camins com un programa específic en els pressupostos 2016. És fruit d'escoltar el territori quan ens diuen que hem d'anar cap a un nou model de mobilitat en què prioritzem les persones i no els vehicles. I és fruit de parlar amb altres matèries que coincideixen amb mi quan diuen els de salut que és bo que aquests itineraris ho utilitzin la ciutadania, i ho diuen els de medi ambient quan diuen això evitarem i reduirem el CO2, les emissions de CO2, si ho tirem endavant. Per tant, és fruit del treball conjunt, del treball transversal i d'escoltar el territori. I d'aquests exemples en podríem posar molts. Jo potser, si algú destacaria, és el diputat en Rafa Humet, que ens porta la matèria d'educació. Quan s'ha patejat el territori i ha tingut una percepció clara de les necessitats educatives que tenia la nostra demarcació. I vull ressaltar-ho perquè no és casual que en l'àmbit de l'escolarització de 0-3 anys, que per cert mai el govern de l'Estat espanyol hi ha cregut, que és un model molt propi del Principat de Catalunya i que de fet s'ha tirat endavant gràcies al món municipal, perquè mai l'etapa educativa dels 0-3 anys des d'un punt de vista públic s'ha volgut agafar com una estratègia política de país, fixi'ns que ell mateix ens ofereix en aquests pressupostos la possibilitat que les famílies que per motius econòmics no poden donar dret als seus fills a poder accedir a l'etapa educativa dels 0-3 anys, hi ha una línia de 3 milions d'euros perquè aquests ciutadans també tinguin el dret i puguin portar els seus fills a les nostres escoles municipals. I això és d'agrair. I com a exemples d'aquests en podríem posar molts. És veritat el que ha dit la portaveu del grup socialista. Som capaços de, algú deia, Entesa deia, ens diria que fos més d'esquerres, segurament també Esquerra Republicana. Però precisament jo crec que són uns pressupostos, i permeti'm, que són clarament amb un avenç social cap a l'esquerra. Perquè tenim tot un seguit de programes complementaris que podríem parlar un rere l'altre, que tenen clarament una finalitat social. I en aquests programes complementaris, gràcies també a l'aportació del grup socialista, ens trobem amb un paquet
que tant podem ajudar en temes de pobresa energètica, en temes de risc d'exclusió social, com foment d'ocupació, partint de la singularitat de cada un dels municipis del nostre territori, perquè no és el mateix la situació de Sant Cugat a la de Martorell o a la de Sant Pere de Torelló, on jo sóc alcalde. No és la mateixa realitat. Potser hi ha uns municipis que ens interessa, la situació d'ocupació és molt inferior a altres municipis i ens interessa molt més atacar aspectes com és la pobresa energètica d'alguns ciutadans. I per tant, això hem recollit. Preguntaria si analitzéssim tots els pressupostos d'aquesta casa dels últims 10 anys, en quantes ocasions hem sigut capaços de fer una partida d'aquestes característiques. Podríem analitzar sobre aspectes d'energies sostenibles i sobretot d'eficiència energètica o d'estalvi energètic, o esforç titànic que també ha fet la matèria de medi ambient i sostenibilitat. O el programa dirigit a les calderes de biomassa per buscar que es fomenti l'energia renovable. O bé, l'augment de partides sobre el canvi climàtic que s'ofereix des de la matèria de medi ambient és prou important i exemplificador. Per tant, escolteu, jo crec que estem fent una estratègia clara de voluntat local, de que el món local depèn molt, com dèiem abans, d'aquesta Diputació, de que algú pot acusar i algú ha dit, escolteu, però en el fons també esteu supuint aspectes del govern de la Generalitat. Evidentment, quan el govern de la Generalitat, jo dic que vulguin, podem fer un debat sobre la situació financera, i no deu pertocar aquí, sinó deu pertocar al Parlament de Catalunya fer-ho, sobre la situació crítica de les finances del govern de la Generalitat, aquesta Diputació ha intentat donar resposta als ajuntaments i als ciutadans d'aquesta demarcació. Per tant, quan el govern de la Generalitat no pot pagar les llars d'infants municipals, aquí som nosaltres per intentar que el món local no quedi sense recursos i no pugui tirar endavant aquest servei bàsic per a la seva ciutadania. I finalment, i per acabar, jo demanaria que, de veritat, a part del vot de confiança, tinguem clar que no hem vist ni un sol alcalde, ni un sol equip de govern de tota la demarcació que ens hagi qüestionat la forma de donar-los suport a nivell econòmic, a nivell tècnic, a nivell de recursos per part d'aquesta administració. I amb això, per acabar, vull dir de tots els colors polítics avui aquí presents. Alcaldes provenents de les candidatures d'Unitat Popular i governs de les candidatures d'Unitat Popular que aquests dies s'entrevisten amb nosaltres i estan contents i satisfets de l'estratègia de suport que fem des d'aquesta casa. L'únic alcalde del Partit Popular que hi ha a tota la demarcació provincial i, per cert, a tot Catalunya, que és l'alcalde de Pontons, absolutament satisfet amb el suport que dona aquesta casa. Alcaldes de l'Entesa, no puc dir equips de govern de Ciutadans o d'alcaldes perquè no n'hi ha, si a dir, amb tot el respecte, si dir el mateix de Convergència, el mateix del Partit dels Socialistes de Catalunya i el mateix d'Esquerra Republicana. I teniu raó en dos aspectes. Un, l'equitat ha de ser per a tothom. L'equitat ha de ser per a tots els municipis independentment del seu color polític, perquè avui governen uns i demà poden governar els altres. I finalment dir-los que a part de l'equitat, tenen tota la raó la gent d'Entesa que aquesta casa ha estat sempre un exemple en temes d'innovació. I hem de donar suport a l'aspecte de la innovació, que moltes vegades la innovació representa que molts ajuntaments poden puar, poden aprendre, poden aportar. Per tant, amb això els dono tota la raó i segur que treballem perquè els aspectes d'innovació es tinguin en compte amb tots els pressupostos i la gestió d'aquesta casa.